Bon dia a tothom. Al contrari, nosaltres també agraïts que ens doneu l'oportunitat de poder-nos acostar a l'industrial, que és el que volem, arribar a l'industrial. A veure, hem intentat arribar d'entrada a la industrial de gran consumidor, però som conscients que el teixit industrial de la PIME és molt fort aquí a Catalunya i que hem d'arribar a tots. Llavors, gràcies a Granollers Mercat i altres associacions del teixit empresarial, doncs, quan ens donen oportunitat de poder venir a explicar, doncs és d'agrair, no? Bé, jo he posat com a títol el Pla d'Acció d'Estalvi i Eficiència Energètica a la Indústria de Catalunya, però això seria no que vingui a explicar el pla, sí que donaré unes pinzellades, però bàsicament el que faré és emmarcar-ho dins de l'últim acord de govern i, per tant, el que tenim com a direcció política a Catalunya, i després passaré ja més a explicar tot el que són accions de suport i ajuts a la PIME. No és que tinguem pressupost per donar ajuts directament, però sí que us puc explicar tot el que existeix d'altres fonts i sobretot accions que fem nosaltres amb poc pressupost i que considerem que estem al servei vostre. Per nosaltres és molt important, la nostra feina és anar identificant quines són les vostres necessitats i, per tant, si vosaltres voleu trucar i explicar i exposar-ho, agraïts. El dia d'avui no puc deixar de fer una referència a les eleccions als Estats Units. Ja sabem el resultat. En un global és bastant decepcionant. Jo, des del punt de vista de l'energia, pensava que els americans tenen coses dolentes i bones, són rigorosos i metòdics, i d'ells estem aprenent que no és suficient amb dir amb això estalvio, sinó que hem de mesurar-ho. Hem de saber que no és fàcil, no? Perquè dius, com mesuro jo els estalvis si és una cosa que he deixat de consumir? Doncs, hem de posar la manera de mesurar-ho, perquè si no ens podem creure moltes coses que al final no és que ens enganyin els proveïdors, però, a veure, els proveïdors ens parlen d'un equip funcionant a règim normal o òptim, no? I després a casa nostra potser aquest règim òptim no hi arribem mai. O fins i tot als Estats Units el que estan fent és incidir molt amb el tema de la posta en marxa, no? Estem tips no tant, perquè malauradament, com que no es fa molta mesura, doncs tampoc, jo estic segura que hi ha molts, no sé si hi ha algun aquí, però hotelers, no?, que es posen la medalla de dir, no, és que a casa meva jo vaig a escalfar l'aigua amb solar tèrmica. I resulta que si vas i poses equips de mesura, doncs aquelles plaques solar tèrmiques no funcionen. El que passa és que, clar, ell no ho pot saber, perquè la solar tèrmica està recolzada d'una caldera. Llavors, en cap moment és crític pel seu negoci. No s'acabarà l'aigua calenta, seguirà generant la caldera. Per tant, ell es fa la idea de que això funciona, que és el que li han explicat, i evidentment jo també ho faria en el seu lloc, no? Però després, si anem i mesurem, moltes vegades resulta que no està funcionant la solar tèrmica i, per tant, està gastant tot el gas natural que faci falta per la caldera, no? I així moltes coses. Llavors, és molt important la posta en marxa i la formació del personal que ha de gestionar aquells equips, perquè a vegades ens trobem que vas ja no a mesurar, sinó que vas a mirar com està funcionant allò i quina operativa té, i resulta que l'industrial o el propietari ha posat molts mitjans, no s'ha esmerçat en tot, ha posat molts mitjans de control i de regulació automàtica i de més, i la persona que s'ha posat al front d'això, a l'operari, com que no està ben format o a la primera de canvi li ha fallat alguna cosa i no hi creu en tot això, doncs diu, res, passo a manual i jo ho faig com tota la vida, així i així. S'han invertit uns diners en regulació automàtica i de més perquè tot anés al seu punt òptim i resulta que de tot això res, no?
Bé, doncs, com deia, jo penso que als Estats Units, malgrat segurament amb el tema de les emissions, doncs l'acord de París anirà com anirà, com que són competitius i ni que sigui econòmicament, doncs lluitaran per ser competitius i per tenir, diguéssim, els equips amb màxima eficiència. Penso que amb el consum global mundial d'energia no anirem tan malament, no? Vull ser optimista en aquest sentit. Perquè, sabeu que l'energia va molt lligada a les emissions i el millor que podem fer per reduir emissions és deixar de consumir energia. Bé, ens emmarquem en el pla d'acció, com us deia, d'eficiència energètica a la indústria a Catalunya. Això es va aprovar per un acord de govern a l'octubre del 2015, ja fa més d'un any. No és un pla que tingui tot tancat i ja tingui definides unes accions, sinó que el que ha fet és posar d'acord a tots els departaments o empreses públiques de la Generalitat amb dir anem a donar un servei a la indústria tots junts per fer-la més competitiva i per consumir menys energia. Tots junts, bàsicament, som al final l'Institut Català d'Energia, després Acció i també la Direcció General d'Energia. O sigui, si abans l'Institut Català d'Energia visitava l'industrial i li donava el seu suport en tot el que podia per part seva, doncs ara ja està oferint també el suport d'Acció i el suport de la Direcció General d'Energia. I és un document viu perquè ens estem reunint, estem creant uns grups de treball per poder anar definint què cal fer perquè l'eficiència energètica a la indústria vagi incrementant. Com veieu, la decisió per apostar per la indústria està clara en aquest gràfic, no? El sector industrial és el segon consumidor d'energia final de Catalunya, però és que resulta que també és el primer consumidor d'energia primària. Si tenim a la dreta el gràfic, el 55% del consum d'energia primària és per part de la indústria. El primer en consum d'energia final és el transport, però està clar aquí que Catalunya considera la indústria un sector prioritari. Aquí tenim dades dels costos operatius energètics en alguns sectors industrials bàsics, com la metal·lúrgia, el químic, el ciment. Els costos operatius se'n van al 30-40%, el cost d'energia sobre els costos totals, i en determinats sectors intensius. El cost d'energia, com veieu, supera el cost mig i el cost de matèria primera i el de personal. Això és bo, el que us deia, nosaltres hem fet directament la interlocució amb els grans consumidors. Els grans consumidors resulta que són 33, els més grans, i 196 en total indústries o establiments industrials s'emporten el 72% del consum d'energia final. Amb aquests ja l'Institut Català d'Energia ja fa molts anys que estableix una interlocució directa amb ells, però queda aquest 28% del consum d'energia final que està en mans de molts petits establiments industrials, o també n'hi ha de més mitjans. Doncs aquest tipus de xerrades el que fa és dirigir-se i totes les eines que us explicaré s'està dirigint a aquest consumidor petit però molt nombrós. Aquí teniu la distribució de l'energia final i per sectors del 2014. Veiem que recursos naturals a Catalunya no en tenim, únicament les renovables. En aquest moment estem al 2,8% de produccions renovables, el quasi 50% en productes petrolífers i tenim també alimentat per productes petrolífers, energia elèctrica i gas natural. I veieu com es repeteix el consum d'energia final per sectors, que ja ho havíem vist, el transport en primer lloc, després la indústria, el domèstic i serveis i primari en últim terme. Bé, doncs el pla d'acció a la indústria el que sí que té definit són uns objectius. L'objectiu és rebaixar
la intensitat energètica en un 4,7%, i està bé fer-ho en aquest paràmetre de la intensitat energètica, però el que passa és que també ens hem trobat, més que fer-ho en absolut. Per què? Perquè els últims anys ens hem trobat que la crisi ha anat acompanyada de minvar la producció industrial i, per tant, doncs sí, s'ha rebaixat en absolut bastant, però ha anat acompanyat també d'un decrement en la producció. La intensitat energètica seria el consum energètic per unitat produïda. Bé, per posar una mica els conceptes en clar, ho dic perquè anem parlant d'estalvi, d'eficiència energètica i, segur que molts de vosaltres això potser ho coneixeu, però està bé sempre repassar-ho. Què considerem que és estalvi i què considerem que és eficiència? L'estalvi és el que considerem la reducció del consum d'energia útil. I què vol dir? Doncs deixar de consumir, que generalment és per acció humana, és conscienciar el personal i dir aquest llum no fa falta que estigui encès, l'apago. Eficient, quan en realitat aquest llum no cal que estigui encès i no és que l'home l'apagui, sinó que hi ha un sistema de sensors que ja l'apaga sol, llavors això seria ja eficiència energètica, que són reduir pèrdues evitables, ja sigui amb operació, que seria el cas que us estic posant, una gestió automàtica amb noves tecnologies. Els sensors aquests no són tan nous, però sí que el que tenim és que han reduït molt el preu. O amb equips, podem substituir una màquina convencional per una màquina més eficient. En tot això estarem reduint les pèrdues evitables. A la nostra web trobareu aquesta exposició del pla d'acció, una mica quins mòduls té. Té un mòdul més de diàleg, que és aquests, us deia, després veurem els grups de treball que tenim engegant-se per anar parlant. Tenim aquest programa que ja portem de fa molts anys, que és I+G, que seria l'ICN amb les grans empreses consumidores, després ho veurem. Accions per petites i mitjanes empreses, el programa Cruïlla. El programa Cruïlla seria transferència de coneixement, perquè el que fem és posar en contacte un industrial que ja ha dut a terme una mesura d'eficiència energètica amb un altre industrial que ens comenta m'estic pensant de fer això però tinc uns recels, posem en contacte amb l'altre que ja ho ha fet i s'esvaeixen molts temors. També ajuda a que la persona que ho va fer no s'equivoqui en algunes coses que l'altre ja s'haurà equivocat. Clar, a vegades aquí hi ha el tema de la competència. Evidentment això ens posem d'acord a dues persones que voluntàriament vulguin. Si ell considera no, és que això em resta, doncs anem a buscar algú d'un altre sector, si cas, no? El programa Cruïlla sobretot funciona amb accions de mesura sobre auxiliars, no tant dins del procés. Després tenim el bloc de coneixement, a la divisió de planificació i estudis de l'ICN el que fa és recollir dades sectorials. També tenim, nosaltres ara estem engegant un qüestionari que fem per subsectors o per sectors, que és de com podem identificar quines són les barreres a l'eficiència energètica. Tenim clar que aporta estalvi i que fa més competitiva l'empresa, però alguna cosa deu haver-hi que les empreses no tiren per aquest camí. Moltes vegades és que no hi ha identificada una persona que se li designin aquestes responsabilitats i per tant no hi ha ningú allà que se'n cuidi d'aquest tema. Nosaltres anem traient publicacions tècniques, ara estem traient, mica en mica, hi ha el primer d'una col·lecció que es diu Balanç Energètic, hi ha el primer número, que és d'enllumenat, i és anar amb equips de mesura, el que us deia al principi, a medir els paràmetres que necessitem per saber quins balanç energètic té
una sèrie dels equips més comuns consumidors a les grans instal·lacions. Vam començar per l'enllumenat, que és senzill. Agafem un luxòmetre, veiem la llum que ens arriba i comparem amb l'energia elèctrica que li està arribant a la meva làmpada, i veiem quin rendiment té. A vegades no és tant si l'equip és bo o no, que potser és que el que hem fet malament és el punt de llum, com els hem distribuït. Tot això es pot avaluar amb aquestes metodologies que oferim en la col·lecció de balanços energètics. El Cursint, de fet, l'hem reconvertit a això que estem fent ara, a dir, escolta, oferim les nostres ponències o ponents que coneixem a entitats com Granollers Mercat, que reuneixen industrials per parlar d'energia. Després tenim el bloc d'impuls, que ja veurem que és més pel camí dels ajuts o de donar a conèixer els ajuts o de donar accessibilitat a coneixement per al finançament de les accions. El que us comentava, tenim grups de treball, però també tenim unes accions específiques previstes que ja estem impulsant. Estem recolzant des del Pla d'Acció, es recolza molt les empreses de servei energètic en el sector industrial. No està per res arrencant això. Ens trobem que, de fet, les empreses de servei energètic que diuen que ho són no estan actuant com a tals. Clar, els contractes que ofereixen nosaltres no considerem que siguin ben bé el que nosaltres considerem empresa de servei energètic. L'empresa de servei energètic nosaltres per definició el que volem que faci és que garanteixi una eficiència energètica d'un equip que està comprant ell, instal·lant ell a casa del client, i que el seu guany sigui funció d'aquesta eficiència energètica. Això és el que a nosaltres ens agrada a les empreses de serveis energètics i per això les recolzem, perquè sabem que elles coneixen el tema i el qui fa sabates es pot dedicar a fer sabates, però què passa? Que diuen, jo faig sabates i ara en comptes d'invertir jo en una caldera i barallar-m'hi per posar-la a règim i perquè funcioni i anar vigilant que l'accés d'aire sigui el bo i tot, ho poso en mans d'una empresa de servei energètic. Ell compra la caldera i jo li compro a ell el vapor. Això seria la idea. Què passa? Que si ens quedem aquí, en què jo li compro el vapor, doncs ell sortirà beneficiat com més vapor em subministri. Aleshores estaré consumint més, potser. Aleshores aquí s'ha de vigilar, i s'ha d'entrar en una terminologia. Nosaltres tenim a la web models de contracte, que és sobre els que creiem. Vam fer la primera fa uns mesos, aquesta jornada de debat per la indústria. Vam fer una amb motiu del Real Decret 56/2016. Les reservem per això, per moments puntuals en què valgui la pena debatre alguna cosa, algun fet puntual que hagi sorgit. Ara, diguéssim que amb el nou govern, tal com ha sortit, doncs tenim bastantes esperances de que es canviï una mica la política energètica. Ja sabem que és el mateix govern, però les associacions que ha tingut que fer i de més, pensem que el peatge al sol, per exemple, serà del primer que es retirarà i de més. Doncs, si és un tema que afecti la indústria, ho tractarem en una sessió d'aquestes de debat. El Cursint ja ha comentat. Després s'elabora des de planificació d'estudis i analitza els mapes d'actors en l'àmbit de l'eficiència energètica i ara que estan identificats es van reunint en grups de treball. I analitzem el paper de les auditories energètiques. Totes aquestes actuacions específiques són les que estan arrencant des d'aquest pla. Aquí teniu una mica la distribució per sectors del que seria el programa I+G, que ja dic que ha entrat dins d'aquest pla, ja feia molts anys que corria.
era això de tenir un interlocutor per aquestes 200 empreses més consumidores, però bueno, al final també hem acabat amb interlocutors que no són grans consumidors, però estan preocupats i truquen i amb ells establim un contacte personal perquè han sigut ells que han trucat i nosaltres de manera reactiva doncs els hi donem servei. Al final ens hem adonat que els grans consumidors, aquests 200, sí que tenen un gestor energètic i reben un munt de visites de proveïdors energètics que els tenen al dia sobre les noves tecnologies i diguéssim que són bastant autosuficients i ells ja miren per la seva competitivitat i ja estan fent molt gestió d'energia. Els que són mitjans i petits són els que necessiten potser més del nostre assessorament, no? I per això vam canviar una mica a dir, bueno, en comptes d'anar-los a veure aquests 200, que ja els tenim vistos, ja ens coneixen, anem a veure els que ens truquin a la porta i ens diguin, escolta, és que tinc això, tinc allò altre. I ja començo aquí, acabem ja amb el pla d'acció i comencem amb el que són accions de suport i ajut a la PIME. Ens agrada molt poder presentar el programa de cupons 2017, seria la primera edició d'aquest programa de cupons de gestor energètic. És similar o funciona igual que els programes de cupons d'acció, que en tenen d'innovació, després parlarem perquè n'hi ha un d'ecoinnovació que us podria servir per accions d'eficiència energètica. I bàsicament el que nosaltres fa molts anys que pensem és que les empreses petites i mitjanes que no poden tenir un gestor en nòmina doncs haurien de tenir un gestor extern. Li havíem dit gestor compartit, en el sentit de, bueno, doncs mira, totes les empreses que són d'un mateix sector o són d'un mateix polígon o hi ha algun vincle entre elles, doncs podrien tenir el mateix gestor. Compartir no vol dir que comparteixin les dades, no queden al terreny confidencial, però el benefici de que sigui un mateix gestor, segons com, és que el que està aplicant en una casa i veu que funciona pot aplicar a les altres, té un coneixement important. El funcionament seria aquest mes o el mes que ve, publiquem les bases reguladores, les regles de joc, diguéssim, les difonem al màxim i a inicis del 2017 ja traiem la convocatòria. Al gener del 2017 comença a principis d'any, esperem poder complir, el termini d'entrada de sol·licituds, que estaria obert 4 mesos, fins a l'abril, i en aquests mesos el que hem d'aconseguir moltes vegades serà més per part del gestor energètic que no pas del beneficiari, que seria l'industrial, que vagi a les empreses i els digui, escolta, que existeixen els cupons. Mira, tots aquests serveis que jo t'oferia de gestionar la teva energia i que t'aportaran un estalvi, ara venen cofinançats. El 50% el pagarà l'ICAEN, amb uns cupons màxim de 5.000 euros. Proveu-ho, no? Fes un tast. Per nosaltres la idea és això, que es tasti el tenir un gestor extern, que vegin els resultats, veieu els resultats i que us convenceu. Vaja, pensem que us convencerà. La idea és fer-ho. Aleshores, doncs, a finals del 2017 s'ha de justificar i paguem l'ajut. Què passa? Que nosaltres el que volem, primer de tot, el gestor energètic no serà qualsevol. En la sol·licitud del cupó s'ha de presentar tot un currículum, diguéssim, d'experiència d'aquell gestor. I llavors nosaltres el validem i el posem en un llistat a la nostra web. Donem l'ajut al mateix moment que estem acreditant aquell gestor i ja poden començar a treballar. La idea és que estiguin 6 mesos el gestor en aquella casa treballant per la gestió de l'energia. Farà una sèrie de recomanacions. Algunes recomanacions potser s'implantaran immediatament, perfecte, perquè llavors en el moment de la justificació ja la justificació la farà el gestor energètic. Nosaltres a l'atorgar l'ajut el que farem és donar un document que se li diu el document d'endos del cupó. En el moment de la justificació el client, el beneficiari, li paga el 50% de la feina que ha fet el gestor i després li dona
al document d'endos del cupó. Amb aquest document podrà el gestor cobrar l'altre 50%. Per cobrar-lo haurà de justificar la feina que ha fet i hi haurà algunes recomanacions que no són tan immediates que suposo que s'aplicaran en els següents 6 mesos. Doncs, tot i que nosaltres ja haurem pagat l'ajut, o almenys s'haurà donat l'ordre i de més, i que per tant ja el beneficiari ja no està obligat a res ni el gestor està obligat a res perquè ja s'ha fet el pagament, nosaltres sí que demanarem 6 mesos més, al cap de 6 mesos més, i de les accions que no eren tan immediates s'han aplicat i quins resultats han donat. Quina és la força que tenim nosaltres per exigir això? Doncs que el gestor que no doni dades i no vulgui col·laborar, diguéssim, doncs perdrà la seva acreditació com a gestor energètic, que es pot tornar a presentar l'any següent si hi ha programa de cupons, però d'entrada diguéssim que tenim aquesta mesura de força per intentar recollir el màxim de dades de resultats de tota l'acció. Perquè sabem, nosaltres el pressupost ens l'hem de gastar, no podem anar-nos més enllà del 2017. És un pressupost del 2017 i ha de pagar coses totes efectuades del 2017. Però sabem que 6 mesos són poc per portar a terme les mesures que hagi identificat el gestor i per això volem un feedback. El tast de cupons diguéssim que vindria representat amb això. A l'inici hi ha un cost, que és el cost aquest que nosaltres ajudem, però un cop es vagi implementant un sistema de gestió a l'empresa, doncs la idea és que ja es vagi rebaixant el cost i que els estalvis que porten les mesures aplicades es inverteixin en noves mesures de major inversió. Ara us presento el que són els cupons d'ecoinnovació, que funcionen igual, però tenen uns paràmetres. Els paràmetres, ja us he dit, els cupons que volem treure nosaltres són 5.000 euros. No us donaré més detall, perquè fins que no estigui publicat les bases no vull donar més detall, no sigui que hi hagin canvis, però sí que us puc donar el que va publicar com a bases l'acció, però la part de cupons d'ecoinnovació, la valoració i la gestió la porta al Departament de Territori. Des de la Direcció General em sembla que és de... no em vull equivocar, però vaja. Que els cupons són de 4.000 euros per servei, l'empresa beneficiària cofinancia un mínim del 80% del cost, el nostre és el 50%, aquest és el 80%, o sigui que aquests 4.000 serien el 20% restant. El cost màxim del servei ambiental subvencionable és 10.000 euros. La data de caducitat és de 6 mesos des de la data de sol·licitud, o sigui, s'ha d'arrencar abans de 6 mesos. El servei es subcontracta a enginyeries o consultores ambientals, proveïdors acreditats per Acció. Acció, com que ja funciona per programa de cupons des del 2013-2014, crec que la primera edició va ser el 2013 i la van llançar com nosaltres la volem llançar, que era en la mateixa base, anava l'acreditació de proveïdors junt. Ara, com que ja funcionen i ja estan en rodatge i va bé la cosa, doncs van decidir separar-ho i tenen en paral·lel l'acreditació de proveïdors i les bases que convoquen cupons. L'empresa, el que deia, l'empresa beneficiària cedeix el dret de cobrament del cupó, el proveïdor paga el seu 80% i amb el dret de cobrament el proveïdor cobrarà l'altre 20%. Màxim es poden demanar 2 cupons per empresa, les empreses beneficiàries serien petites mitjanes, entre 3 i 100 treballadors per any i programa, 2 cupons per any i programa, i cada proveïdor pot gestionar fins a 10 cupons. Nosaltres també posarem certes limitacions. Al final, la dotació que tenim són 75.000 euros. A 5.000 euros per cupons són 15 cupons. O sigui, hem de posar limitacions de que no una sola empresa s'endugui tots els cupons o no un sol gestor s'emporti tots els cupons.
Bàsicament que conegueu les tipologies de serveis que podrien entrar aquí, que jo us comentava que accions d'eficiència energètica podrien entrar, perquè els anàlisis dels processos productius i identificació de millores ambientals, o l'ecodisseny de productes i serveis, o la prevenció i valorització de residus, en valorització de subproductes, o projectes per a fonament de nous models de negoci vinculats a l'economia verda i circular. I passem ja a un altre tipus d'ajut que no està vigent, però segur que sortirà ja en breu. Vosaltres coneixeu que per tota la llei del sector elèctric les empreses comercialitzadores estan obligades a un percentatge petit dels seus beneficis, invertir-los en accions d'eficiència energètica o aportar-los a un fons nacional. Actualment, la via aquesta primera que he comentat no està habilitada, per tant, ho estan aportant tot en el fons nacional. El fons nacional del 2014 ja l'IDAE va crear els ajuts a la indústria i a la PIME, que sapigueu que a Catalunya el nombre de sol·licituds ha sigut de 113 amb una inversió de quasi 100 milions d'euros. D'aquests, la subvenció màxima era un 30%, amb un total ajut sobre la inversió elegible. D'aquestes sol·licituds al final es situen al 25%, perquè hi ha coses que resten. D'aquests ajuts, aquí tenim les bases generals. Ja veieu que es va acabar el 5 de maig del 2016. El fons nacional, això era el fons nacional del 2014, el fons nacional del 2015 encara serà més gran. Aquí diguéssim que l'intríngulis d'aquest ajut és que no és fàcil de tramitar. El nostre consell és que demaneu ajut amb un tramitador, però d'entrada sí que podeu fer alguns números perquè hi ha aquests ratis que demanen. Hi ha dues tipologies aquí d'inversió elegible. La mesura 1 seria millora de la tecnologia en equips i processos industrials. Aquí la inversió mínima elegible és de 75.000 euros. Això és molt. Per segons quina empresa, això és molt. Tingueu en compte que es poden sumar accions aquí. No és només per una sola acció, sinó que es poden sumar accions i entre totes reunir aquests 175.000, màxim de 4 milions d'euros. El que s'ha de medir primer és la proporció econòmica aquesta, que és la proporció econòmica energètica màxima, que ha de ser de 14.379 euros, que és dividir la inversió elegible per les tonelades equivalents a petroli d'estalvi d'energia final. La tonelada equivalent de petroli és una unitat que al carrer es fa servir molt poc, però diguéssim que planificació energètica fa servir perquè és gran. Al final el que us està limitant és dir, jo no et donaré per una inversió que sigui poc rentable energèticament. Però també marca que el període de recuperació simple no pot superar la vida útil de la instal·lació o els 15 anys. I la mesura 2, la tipologia d'inversió elegible número 2, seria la implantació de sistemes de gestió energètica industrials. La inversió aquí mínima són 30.000 euros i la proporció baixa a 14.500. Aquesta, de fet, la van retocar. Van veure que era molt difícil de complir i la van retocar. Podria ser que en la següent edició això ho reduïssin, perquè penso que de moment ha limitat bastant i al final tenen molts fons, volen gestionar-los, això sí que no confiem que hi hagin canvis, volen gestionar-los centralitzadament, però és una bona notícia que al final Catalunya ha presentat bastant i esperem que tots aquests 113 ajuts siguin atorgats. Els 113 ajuts recauen en 89 empreses en total i aquí teniu una mica el repartiment de tipologia. Ho hem tingut que fer només pel títol. Tenim dades que IDAE ens ha portat
del setembre del 2016, que només ens donava el títol i el nom de l'empresa, la inversió i l'ajut, no? Però bueno, que veieu que, bueno, clar, tot el que és el calaix de millors en el procés industrial doncs s'emporta el 81%, no? Perquè no s'han donat més detalls, però els que han donat una mica més de detall doncs hem pogut fer aquest repartiment de tema d'aire comprimit. Bueno, després de procés veieu que per color l'11% seria l'enllumenat. I en el percentatge aquest el que teniu seria el percentatge d'ajut que s'està donant. Com veieu, doncs a l'aire comprimit, pel que sigui, no s'està donant tot el 30%, s'està donant de mitja un 21%. Cogeneració, per exemple, també seria dels que no arriben al 30%, de mitja 18%. I bueno, les altres això, entre el 25% i el 30% d'ajut. Bueno, costos elegibles en aquest cas entra l'elaboració dels projectes tècnics, els costos d'execució de l'obra civil, equips materials i instal·lacions auxiliars necessàries, costos de transport, els d'assistència tècnica. Bueno, vull dir que es inclou bastant tot. No inclou, evidentment, pas taxes o impostos, excepte IVA no suportat, i costos propis de personal, funcionament o despesa general, i només s'accepten factures, evidentment, amb data posterior. Bueno, evidentment, és del caràcter incentiu que se li diu, no? Que ha de ser fet posteriorment a la sol·licitud. Bé, i únicament donar una mica de parlar del tema més punyent que tenim ara, que és el tema de les auditories i sistemes de gestió energètica. Hi ha una obligatorietat, qui no ho sàpiga ja va molt tard, però bueno, sí que us podem dir, perquè val la pena que ho sapigueu, que no correu, no feu les coses mal fetes per pressa, sinó que penseu que sí, el termini de data de l'informe d'auditoria ha de ser el 13 de novembre, però el Reial Decret 56 també diu que hi ha 3 mesos per fer la comunicació. Per tant, les comunicacions, el registre de què s'ha fet l'auditoria, són fins al 12 de febrer. I en cas que encara anéssim més tard, doncs, bueno, el 12 de febrer màxim es pot fer una comunicació. I si veiem que hi ha alguna cosa que està mal feta o el client diu, escolta, això no estudiem-ho millor, el que sigui, també el Reial Decret diu que es poden fer esmenes, o sigui que podem, després de febrer, comunicar unes esmenes a les dades que havíem donat abans. Bueno, ja no vull abusar més del temps que tenia, únicament anunciar-vos que l'Institut Català d'Energia, des que va néixer en el 91, està predicant fem diagnosis, fem auditoria, és el primer pas, i sempre ho hem recolzat a l'inici fent diagnòstics gratuïts. Del 91 al 2006 vam estar fent diagnòstics gratuïts, del 2006 al 2011 vam estar donant ajuts del 75% a l'auditoria energètica. I ara hi ha una obligació, no es poden donar ajuts, una obligació per les grans empreses, no us espanteu els que sou petits si no us obliga, però sí que us recomano que la feu igualment. I nosaltres volem que es facin auditories que dirigeixin i aportin clarament una estratègia per començar a aplicar mesures d'eficiència energètica, i per això oferim aquest servei de valoració dels informes d'auditoria. Ja sigueu auditors o ja sigueu l'empresa que heu rebut una auditoria, ens podeu enviar l'informe d'auditoria i nosaltres en un mes us donem una valoració de dir-vos, a veure, no us podem dir si està complint, això ja serà feina del programa de control de la Direcció General d'Energia i Mines, que és l'òrgan competent, que farà inspeccions. Si en veu poc clar, agafarà una mostra i començarà per dir, a veure, aquest auditor compleix els requisits, ho demano, i mirant, i pot demanar l'informe d'auditoria, evidentment, i mirar-se'l. Jo sempre dic, per saber si una auditoria està feta com diu aquest Reial Decret,
jo l'hauria de tornar a fer. Jo el que us podem oferir és aquesta valoració de dir, home, veiem que sí, que l'auditor ha atacat els punts significatius o està avaluant econòmicament amb poc detall, podria arribar més. No sé, coses que nosaltres veiem veient l'informe d'auditoria, que ja dic que ens n'han passat molts per les mans amb tota la nostra història. I crec que, únicament que sapigueu que teniu altres accions de suport o serveis a la nostra web i que n'hi ha 2 que estan ara a punt de ser publicats o ja publicats. Aquest seria el nou, que és el cercador que li diem cercador ICAEN, que seria vol ser un cercador de molts àmbits diferents, acabarà sent també un cercador per buscar les publicacions nostres, però ara s'engegarà amb cercador de projectes i de recursos educatius. Els projectes són projectes alguns industrials, també n'hi ha de mobilitat, de municipals i d'enllumenat i d'edificis. Sortirem amb una base de projectes d'uns 70 projectes en l'àmbit industrial i la idea és fer ressò de tots els casos d'èxit a la indústria que ja tenim fets perquè els altres us il·lumineu i veieu que hi ha coses que són replicables a casa vostra i que si cal després podeu demanar-nos això, a veure si podem muntar un cruïlla amb la persona que ho ha fet. I si teniu coses que són casos d'èxit, també tindreu l'oportunitat de donar-los d'alta. La mateixa eina, el mateix cercador, us donarà l'oportunitat de fer una proposta i si la validem nosaltres ja formarà part de la base de dades aquestes de projectes. Això seria una mica la plataforma. I l'altra eina que tenim, que penso que val la pena conèixer, a vegades costen de trobar aquestes coses, però si sabeu que existeix, buscareu, és el mapa de mesures. Ja existia en l'àmbit industrial únicament. Ara l'hem ampliat a l'àmbit de mobilitat, edificis i energies renovables. Quina és la gràcia d'aquest cercador? La infografia. Veieu que... Veieu aquesta petita infografia, aquí no es veu, però hi ha uns punts senyalats. Si ens posem a sobre d'un dels punts, jo dic que serveix per contractar una auditoria energètica o per fer l'auditoria energètica. És un checklist de tot el que és oportunitat de millora en cada un dels sistemes més comuns a la indústria. El circuit d'aire comprimit, el circuit de vapor, la climatització, tots aquests circuits tenen la seva infografia. Llavors, això em serveix de checklist. El que hi ha molta gent que no coneix i val la pena que conegueu és el botó de dalt, aquest, més mesures. Està una mica amagat i intentarem fer-lo més visible. Però si entreu aquí tindreu un cercador que ja va per mesures en el vostre sector o tipologies d'accions horitzontals. El cas és que el que obteniu, per exemple, hem fet una recerca i aquí obtenim 12 resultats i els resultats són això. Per exemple, reducció de pèrdues de fred-calor per doble porta o cortina d'aire de plàstic. Hem buscat, hem cercat què podem fer en fred. Cambres frigorífiques, el que podem fer és això, posar una doble porta o cortina. L'estalvi energètic orientatiu seria un 5% i això és una actuació transversal dins de la tecnologia de fred industrial. Doncs tot el checklist, aquesta bateria d'accions que es poden fer, les teniu a la vostra abast a la nostra pàgina web. Doncs res més per part meva i no sé si teniu alguna pregunta, no hi ha molt de temps, però... Un aclariment. Has parlat del tema dels terminis de l'auditoria. Perdó, soc Carles Ureta de BP. Has parlat dels terminis de l'auditoria. El 13 de novembre, en principi, era la data que teníem prevista per presentar les auditories, però tu dius que ja fins al 22 de febrer... El 13 de novembre és el termini per fer l'auditoria. Per fer-la. No ho direm totes les lletres, però l'informe d'auditoria ha de tenir data anterior al 13 de novembre. Comunicació, 3 mesos més. I el paper que s'ha de presentar a l'ICAEN?
A l'ICAE no, la Direcció General d'Energia. Perdó, la Direcció General d'Energia. S'ha de presentar abans del 13 de febrer. No sé, bueno, sí que afegeix una cosa amb aquest tema, ja dic, qui no tingui l'auditoria va tard, però com que és unes preguntes que em fan sovint, ara s'estan ultimant, diguéssim, les auditories energètiques. Val la pena, jo penso que tots hi guanyarem, de que en la introducció de l'auditoria s'expliqui aquesta empresa té aquesta planta, vale? No cal explicar res més. Aquesta empresa té aquesta planta més aquella planta més l'altra planta. Entre totes consumeixen tant. I al final s'audita aquest consum, aquest, i això arriba al 85%, que és l'obligació, o arriba al 90%. Ho dic perquè d'aquí 4 anys no sabem qui serà l'auditor i el que sigui, i anirem perduts. Llavors, si posem en la introducció de l'informe, doncs ja ho tenim allà, no? I sobretot és que en la comunicació aquesta que heu de fer us demanen unes dades. Vosaltres esteu donant les dades d'una planta concreta que heu auditat ara i d'aquí 4 anys us demanen les mateixes dades i l'última que aquest any no obliu, que és la EFA, que és quin estalvi s'ha fet referent als fa 4 anys. Si tenim la mateixa base, doncs anirem bé. Si resulta que d'aquí 4 anys hem decidit que fem l'auditoria d'aquesta planta més l'altra planta, jo dic que també, si tenim les dades disgregades, millor donem les disgregades. Fem una comunicació per auditoria, que això no ho diu el Real Decret. Es podria fer una comunicació. Tinc 3 plantes, he fet totes les 3 plantes amb auditoria i faig una sola comunicació. Ho podeu fer, però jo penso que val la pena, si teniu 3 plantes, feu 3 comunicacions, són 3 papers, tampoc costa tant. Doncs fins aquí.